Acabem d'iniciar l'any 2023 i Marín de Barraquetes ja respira ambient faller. Avui és la presentació de la seva fallera major, Vicent, que ha complit un somni. I per a parlar-nos també lo especial que és aquesta nit per a la població, ens acompanya l'alcalde Jordi Sanjaime. Primer que res, bona nit, alcalde. Bona nit. No puc evitar dir-li i comentar-li que l'acte de la presentació fallera en Mareny se n'és de lo normal, se n'és de lo habitual. Bueno, no sé què dir-te, però que jo pràcticament les que més ha vist són aquestes, però sí que te puc dir que això, si se n'és de lo habitual, és perquè és un assalt de la joventut, no? Un assalt a este acte i unes ganes de festa i de falles que, bueno, que n'hi ha que veure-ho, no? La gent està desbordada de felicitat, d'alegria, de contenta, en ganes de disfrutar, la veritat és que sí. I després, clar, n'hi ha que recordar-ho, tinguérem ahir un paró d'un any de pandèmia que mos deixà, vamos, i la falla esta se va ressentir un poc en el tema dels falleros, a baixar, entenc que seria com totes, no? Però, bueno, hem recuperat bé i pel que és el Mareny estem parlant de 120 fallers o quizás un poquet més, m'havien comentat, no? O sigui que la veritat que està això prou bé, eh? Està prou bé. És una única falla, però amb molta vida, amb molta germanor, i ens contava la pròpia fallera major que és que al conèixer-se tots s'han volcat en ella al complir, bueno, pues això, el seu somni de ser fallera major aquest any. Sí, sí. N'hi ha que dir-ho, home, el Mareny és un poble xocotet, així, vamos, les festes, pues és de tota la gent, tots pràcticament són família, o tenen molta relació de laboral, de tot, no? O sigui, la veritat és que, al igual que en les festes, el que és en la falla, el poble se volca moltíssim, no? A més, així les portes estan obertes per a tots, no? Perquè aquí puguem vindre a disfrutar pràcticament de tots els actes que fan els fallers. I la veritat, nosaltres com a ajuntament estem molt contents, no? De que així en el Mareny pues, se faci una falla, perquè n'hi ha que dir-ho, som valencians i això mos ompli, no? El fet de tindre una falla, el fet de tindre la música, es passa carrers, de sentir l'olor de la pólvora, vamos, mos se posa la pell de gallina, som valencians i això n'hi ha que deixar-ho patent. Per tant, jo crec que així en el Mareny pues, bueno, s'aguanta molt aquesta tradició. En l'Ajuntament estem al 100% colze a colze en aquesta falla per a que no decaiga i per a que això pues, funcione, ja que és un poble xocotet i aquestes coses donen molta alegria al poble. N'hi ha que cuidar-les. Alegria i festa, sobretot en aquest exercici que ja comença en la seva recta final. Des de la regidoria de festes, imagine que també contents de poder celebrar un any més i esperem que no es repetisca el mal temps de la passada edició. Sí, nosaltres també. Home, allò va ser un lapsus molt gran, no, per a tot. I damunt, després d'eixir d'una pandèmia que ens trobàrem en unes pluges pràcticament torrencials que destruïen pràcticament tota la festa per tot arreu, jo crec que un any se va disfrutar això en ganes i se marcarà un antes i un després. Ja per a finalitzar, alcalde, quin és el seu desig per a aquest 2023 faller? Pues que siga millor que el 22 i superable, molt superable al 21, o sigui, n'hi ha que avançar any en any i que cada any siga millor, marcar-nos nous reptes i que anem complint-los a poc i que la gent disfrute a tope perquè per això estan així, no? A part de treballar, n'hi ha que disfrutar i viure la vida i com a valencians, pues això, n'hi ha que disfrutar les falles. Gràcies, alcalde, a gaudir també d'aquesta presentació. Gràcies a vosaltres. Ja ho han escoltat, el millor desig per al 2023, unes falles com cal.